I el ven d'aquí. D'aquí, doncs no, no l'he agafada d'aquí, la sembrada, ella va menjant, perfecte, ella està conservada, perfecte, i quan tens la demanda me serveix per tenir-la conservada, i a poques de demanda tenir-la ja almacenada. I llavors què fas? L'anau preparant a un lloc? La vaig, me van traient pedidos, la vaig traient, des dia que la tenc que m'estic comercialitzant sol demà la trec, la pos dins la depuradora i en sol demà cap al mercat. Això vermell, què li deia, vosaltres? Això nosaltres li deim unes ueres, aquí. Ah, unes ueres? Unes ueres. I ara les treu, perquè tu m'has dit que te fa il·lusió. Prova-la, que va d'agafar de la terra. Clar que sí. I ara en traurà tot d'una i veuràs quina cosa bona acabada d'agafar. Oh, quina una. Tens raó, Manolo, que aquestes estries són molt diferents de les copinyes que molt ve de fora, de sur, perquè en el sur d'Espanya també n'hi ha. Per la Cristina també n'hi ha, a França també, però que és molt distinta la menorquina. Sí, el dibuix d'aquí és pas terreno, és més arenós, aquesta estria. El terreno, si és fangós, ella normalment agafa el color del terreno que té. Si el terreno és negre, la gallega és negra, i l'estria és diferent, sí, es feixuga. I aquest color peculiar només el té en el Port de Mala. Aquest color peculiar de l'estria, veus una estria que no s'agasta, això és bé de Mala. I em podia obrir una d'aquestes. I si és per provar-la... Quin aspecte te fa? Per què queixa més blanquinosa i queixa més... Això és perquè fa més estona o fa més estona, si és el mateix. El terreny que tenia era un poc més negre. Jo agafaria la grossa, sempre un poc més de carn. La grossota, no agrada trobar carn. No, malament, Manolo, però ho has de fer a això mateix. Aquí. Mira, agafa d'aquí darrere. Ah! Jo no ho sabia, d'això. Manolito, jo no ho sabia. Vols que te la deixi un poc encaixar? Ah, s'obri per darrere, per el culet. Què te pareix? Ho veus, eh? Molt bé. Ara s'agafa d'aquí, lleva les dues ventoses, que és molt bo. Sí, sí, ja m'agraden les ventoses. I si li posessis una goteta de llimona, encara... I s'ha fet primer natural. T'havia dit que era bo. Què? Que vols repetir o no? Estic disfrutant. I va, t'ho he dit que era finet, això. Molt bé, molt bé. I ara ja em preguntem. Manolito, què et prenens? Pelotets, prepareu-vos en sortir de la balsa. Això, una gotet de vi blanc. Un diumenge, sense haver anat, amb una bona companyia, no te pots imaginar, això, la prodigia que conté. I ara què faim? Anem a veure les muscleres o...? Ara us mostrarem les muscleres, eh? I veuràs tu. Això sí que no se podrà provar, però, cru. No, això millor fet un poc cuinadet. Si hi ha gent que es menja, això un poc cuinadet. Jo m'agraden crues.